Bon dia, el meu nom és Daniel Turienzo Nieto i soc professor de tecnologia de l'IES Montserrat Roig d'Elx i també soc professor de l'assignatura de TICS del màster de professorat de la Universitat Miguel Hernández d'Elx. En aquest vídeo vaig a fer una introducció al curs Recursos Audiovisuals per a l'Aula de Ciències Socials en Primària. En aquesta presentació exposarem els elements teòrics del curs, els objectius, tipus de produccions escolars, fases del procés de creació, ubicació de l'estudi d'enregistrament i les eines que farem servir. També farem una introducció a la part pràctica. Aquesta segona part es desenvoluparà al llarg de les 6 setmanes del curs i inclou la visualització de diversos videotutorials i la realització de tasques d'enregistrament de videotutorials o presentacions, enregistrament d'audiovisuals en efectes especials, emissió en directe, postproducció i distribució dels audiovisuals creats en la xarxa. Els objectius del curs són proporcionar al professorat coneixements que li permeten la utilització del croma per a la producció d'audiovisuals escolars, realitzar l'enregistrament i o emissió en directe en l'aplicació Open Broadcaster Software de diversos tipus d'audiovisuals en els que s'utilitzaran escenografies virtuals, dissenyar activitats d'aula que incloguen l'ús didàctic del verb croma i enregistrar videotutorials o presentacions. Si assolim els objectius del curs, serem capaços de realitzar, enregistrar i emetre en directe videotutorials o presentacions. Aquestes capacitats són útils per a l'aplicació de diverses metodologies i per a la docència a distància. Però no cal oblidar que al dominar les eines que es proposem podem planificar la realització d'alguna producció audiovisual escolar a l'aula, com les que apareixen en aquesta diapositiva. Quan els estudiants realitzen una producció audiovisual, s'està treballant la comunicació, la creativitat i el treball en equip. Per a que el procés de creació sigui complet, s'han de seguir les fases que apareixen a la diapositiva. S'ha de començar per la idea i els objectius del que es vol comunicar. A continuació, es realitzarà el guió narratiu i seguidament el guió tècnic. Quan aquestes tres primeres fases estiguen finalitzades, ja es pot passar a la filmació de les imatges que formaran part de l'audiovisual. En aquest material es realitzarà una postproducció. Per últim, es podrà presentar, publicar i divulgar la producció escolar. Per a la filmació de l'audiovisual que es vol realitzar en els estudiants, seria convenient disposar d'una aula específica, o millor encara, un espai específic a l'aula. Aquesta segona opció és la que es proposa en el disseny de les aules del futur, on hi ha espai per a les diverses fases del procés de creació. Fins i tot, podem trobar un taller de producció digital i tecnologia, que es podria fer servir per a construir elements de l'escenografia. Però com que no disposem d'aquests espais en la majoria dels centres educatius, no cal entrar en detall i podem passar a veure les eines que sí tenim a l'abast per a produir audiovisuals. Respecte al maquinari, el sistema més bàsic és un ordinador portàtil que ja incorpora una webcam per a captar imatges i un micròfon per a captar l'àudio. També es necessita una tela verda per a aplicar els efectes de croma. Amb això, són capaços de portar endavant les tasques proposades en el curs. El sistema el podem complicar tant com vulguem. Podem tenir connectat l'ordinador a un monitor tàctil com en aquest cas i en tot moment els alumnes estarien veient-se en pantalla per a saber si estan realitzant bé la gravació. També podríem utilitzar aquest sistema per a ensenyament a distància, tindrien la presentació i podrien anar passant les diapositives per a enregistrar un vídeo o emetre-lo en directe per a que els alumnes que estan en una altra aula o en la seva casa puguin veure les imatges. Respecte al programari, no hem de destinar pressupost, ja que s'utilitza Open Broadcaster Software Studio, que és una aplicació lliure i a més és gratuïta. Està disponible en la seva web en la versió per a GNU Linux, Windows i Mac. Si volem instal·lar OBS en Urex, no cal descarregar-lo de la web oficial. Tenim disponible la instal·lació en el sistema a un clic en l'aplicació Zero Center.
Hem de buscar el botó OBS Studio i ho seleccionem per executar la instal·lació d'Open Broadcaster. Una vegada hem vist les eines que ens fan falta per a seguir de manera correcta les pràctiques del curs, anem a veure com està estructurat en la plataforma Moodle del Sefire. En aquesta diapositiva podem veure una captura de pantalla de la pàgina principal del curs. En les següents diapositives descobrirem els temes en els que està dividit el curs. En el tema 1 tenim la introducció al curs. Podrem veure la presentació de diapositives així com aquest vídeo i tenim la primera tasca obligatòria del curs. Com s'indiquen els criteris d'avaluació, és necessària la superació de manera satisfactòria de totes les tasques proposades en la plataforma Moodle. En el segon tema, aprendrem a utilitzar l'aplicació Open Broadcaster Software Studio i veurem com de fàcil és enregistrar videotutorials o presentacions com la que esteu visualitzant en aquests moments. El domini d'aquesta aplicació ens vindrà bé per al següent tema. Si necessiteu ampliar informació, us proposem més material en l'apartat Més videotutorials del tema. El tema 3 se centra en l'aplicació de l'enregistrament en l'ordinador en OBS per a realitzar audiovisuals escolars. Per a fer-ho més interessant, s'utilitzarà el Chroma Key per a incloure efectes especials en les produccions. Com podeu veure en el primer vídeo que us proposem, realitzat per l'artista d'efectes especials Carolina Jiménez, el Chroma Key és un fons verd que es pot eliminar fàcilment mitjançant una aplicació informàtica. En l'apartat Exemples podeu visualitzar uns vídeos realitzats per alumnes utilitzant el sistema que proposem. En el quart tema, aprendrem a realitzar una missió en directe. Aquesta opció és útil si tenim alumnes en casa o en una altra aula i volem que l'explicació que estem fent a l'aula es pugui veure també en directe en aquests espais. En aquest tema, la tasca proposada no és obligatòria fer-la. Podeu fer alguna prova de missió en directe amb algun company o alguna companya de treball per a comprovar com funciona. En el tema 5, realitzarem una postproducció d'algun vídeo que hem creat en temes anteriors amb l'objectiu de millorar-lo. Per aquest fi, abandonarem l'aplicació OBS i utilitzarem un editor de vídeo senzill. Si l'editor que proposem no us interessa perquè esteu més habituats a utilitzar un altre, no hi ha cap problema. Allò important del tema és prendre consciència que quan tenim un vídeo enregistrat en OBS podem llevar-li algun fragment que no ens interessa abans de la seva publicació o difusió en públic. En l'últim tema del curs, publicarem una producció escolar en internet per a distribuir-la. Aprendrem a publicar-la en ocult per si només volem que la puga visualitzar aquelles persones a les que enviem l'enllaç a la pàgina del vídeo. Per finalitzar la presentació, hem de fer reconeixement als materials que va publicar fa uns anys Fernando Posada i que han servit de base per a algunes diapositives d'aquesta presentació. També hem de donar crèdit a les imatges que hem utilitzat. Les podreu trobar en la presentació que està tant en la plataforma Moodle com en SlideShare. I poc més que animar-vos a que aprofiteu el curs i no dubteu en preguntar qualsevol dubte en el fòrum de dubtes del Moodle del Sefire. Moltes gràcies per l'atenció.